I si avui és dissabte, això és Cinema 3. Zona Zapping. Avui, a Caçadors de Bolets... Molt bona nit, benvinguts a Buscant la Trinca. Bona nit. Aplaudiments, moltíssimes gràcies. Benvinguts al Gran Dictat. Molt bona tarda, benvinguts a l'Espai Terra, una altra tarda. Un altre cop amb tots vosaltres la partida de TV3.
benvinguts a l'O Happy Day. Gràcies. L'horitzó és una pàgina en blanc on les històries... Viatjo pel món buscant gent a qui el català ha canviat la vida. Només amics, Vaja, com a mi. amics que encara no has conegut. Catalonski. El món parla català. Una àvia, un avi, la mare, el fill gran i la filla petita. Brico Heroes. Què passa, merdosos? Avui us ensenyarem a posar a punt el quarto de ball, per si ve un convidat, allò que no te l'esperes, i no us faci vergonya. Anem sempre endavant, no pas enrere. Sempre endavant, i és que som com una fera. No ens aturem.